Bona nit. Terrassa ha acollit avui el Consell d'Alcaldes del Vallès Occidental. En aquesta reunió s'han abordat diferents temes que afecten els municipis de la nostra comarca. I entre ells, i per sobre de tot, la nova llei de governs locals que està preparant la Generalitat. Com sempre, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Al ple del mes de juliol, l'Ajuntament de Terrassa debatrà 7 propostes de resolució aquest dijous. Avui les han donat a conèixer els portaveus dels diferents partits en l'habitual reunió en Junta Municipal. L'avançament de les obres de remodelació de la carretera de Rubí provoca noves restriccions de trànsit. A partir d'aquest dilluns es talla la circulació entre els carrers de Navas de Tolosa i Escuder. S'ha inaugurat una nova zona enjardinada entre el carrer d'Amèrica i Itàlia a Camparellada. La nova plaça encara no té nom i els veïns proposen el de Palestina. La comissió del nomenclàtor l'haurà de ratificar. El campionat del món de natació, que comença divendres a Barcelona, comptarà amb la participació de 2 terrassencs. A la convocatòria del nadador Albert Puig s'ha d'afegir la del waterpolista Ricard Alarcón. Ho explicarem als esports en un bloc amb molta informació d'aigua, on també parlarem del subcampionat d'Espanya juvenil de waterpolo aconseguit pel Club Natació Terrassa. Els alcaldes de la comarca s'oposen a la llei de governs locals que prepara la Generalitat de Catalunya. La normativa preveu canvis a la divisió territorial del país, unes mesures que afectarien de ple l'actual configuració territorial del Vallès Occidental. El Consell Comarcal del Vallès Occidental rebutja frontalment la nova llei de governs locals que està preparant la Generalitat. Així ho ha expressat el Consell d'Alcaldes de la comarca, que s'ha reunit al Parc Audiovisual. El text del govern català preveu la segregació de 7 municipis vallesans que passarien a formar part d'una nova comarca que uniria tota l'àrea metropolitana. Els alcaldes de la comarca consideren que aquesta és una qüestió que posa en joc la identitat territorial, econòmica i cultural d'aquests municipis i que el govern hauria d'haver consultat primer el territori. Estem d'acord amb la racionalització, amb la millora de l'eficàcia, amb la millora del finançament de l'administració local, però sí que rebutgem aquesta segregació, que entenem que no toca, que són temes més profuns, quals en joc la identitat, els diferents fets geogràfics, històrics, culturals, econòmics dels diferents territoris, i que pensem que no és el moment de trossejar ni és el moment d'iniciar aquest tipus de debat, que requeriria de molt més consens, no només amb les administracions locals, sinó també amb el territori. El Consell d'Alcaldes també ha tocat altres qüestions, com la del projecte per mancomunar la recollida de residus als pobles de menys de 20.000 habitants per tal de garantir-ne el servei. Ja s'ha fet l'estudi informatiu i el Consell Comarcal ja es podria fer càrrec del servei a alguns pobles aquesta tardor. És el cas de Viladecavalls i Ullastrell. Passar a mancomunar serveis d'aquestes característiques em sembla que és un salt qualitatiu molt important. Ha de permetre més serveis de neteja, igual control per part dels ajuntaments sobre la concessió, millores econòmiques, certa homogeneïtzació en el carrer a l'hora de poder fer els mateixos serveis a tots els municipis i un estalvi econòmic. El Consell Comarcal també ha iniciat un projecte per integrar la neteja de boscos. Es tracta de coordinar esforços per millorar camins, punts d'aigua i donar suport als ADF. L'objectiu és optimitzar recursos, crear llocs de treball i aprofitar les restes de la neteja per a calderes de biomassa. No deixem encara l'àmbit polític. I és que avui s'ha celebrat Junta de Portaveus Municipal a l'Ajuntament de Terrassa. A la reunió s'han acordat els temes a debatre al ple d'aquest mes de juliol. Serà l'últim abans de vacances. Una sessió on es debatran fins a 7 propostes de resolució. El ple del mes de juliol debatrà 7 propostes de resolució. Les han donat a conèixer aquest dilluns els portaveus dels diferents partits en l'habitual reunió en junta. Hi ha participat la síndica municipal de Greuges, Isabel Marquès, per presentar la memòria d'activitats de la sindicatura el 2012 i l'informe d'actuacions del primer semestre de 2013, prèviament a la seva aprovació al ple de dijous. Convergència i Unió en presentarà 3. La primera demanarà que el Consell Municipal de Seguretat faci un estudi sobre el vandalisme i l'incivisme a la ciutat i valori la necessitat d'instal·lar càmeres de seguretat. La coalició també proposarà facilitar el lloguer dels locals de patrimoni municipal disponibles al Parc Audiovisual amb condicions avantatjoses per a persones emprenedores i empreses que generin ocupació.
La tercera proposta de Convergència i Unió vol donar suport a l'esport amateur català davant les darreres accions d'inspecció de treball. En aquest tema coincideixen en l'equip de govern que presentarà una proposta amb el mateix contingut i que podrien consensuar. Pel que fa al Partit Popular, portarà a ple dues propostes de resolució. Demanaran la instal·lació de càmeres de videovigilància a la plaça de la Immaculada, al barri de Gara, i també un sistema de bonificacions per la instal·lació de terrasses de bar i per l'inici d'activitat. A més, la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa portarà a ple el debat sobre les participacions preferents a través d'una proposta de resolució que demanarà l'acord de totes les forces. La FAD vol que l'Ajuntament de Terrassa exigeixi a les entitats financeres que compensin els afectats. Pel que fa a l'ordre del dia del ple, es farà l'aprovació del Compte General de l'Ajuntament de 2012, que inclou també organismes autònoms i societats. Un altre dels punts serà l'atorgament de la Medalla d'Honor de la Ciutat a la poetessa Marta Pessarrodona. Més coses. Banc Sabadell estudia aplicar un expedient de regulació d'ocupació temporal. La mesura afectaria 400 treballadors d'oficines de Catalunya i l'Aragó. El motiu és la integració de la xarxa de Caixa Penedès en aquestes dues comunitats, un fet que, segons l'entitat, genera un excedent de plantilla. Banc Sabadell ha explicat que l'objectiu de l'ERE és adaptar la plantilla a la situació actual del mercat i ho volen aconseguir a través de mesures no traumàtiques. Abans de començar el calendari de negociacions, el banc ha convocat els sindicats a un període de reunions per intentar acostar posicions. La primera serà dimecres de la setmana vinent. I les obres a la carretera de Rubí continuen avançant. Avui s'ha reobert el primer tram d'aquest vial. Ara comença la segona fase dels treballs, unes actuacions que afectaran el tram entre els carrers de Navas de Tolosa i Escuder. Noves restriccions del trànsit a la carretera de Rubí amb motiu de l'avançament de les obres de remodelació que s'estan portant a terme des del passat 3 d'abril. A partir d'aquest dilluns es modifiquen aquestes restriccions. La primera fase dels treballs ja ha finalitzat i els autobusos de la línia 9 circulen de nou pel primer tram de la carretera de Rubí, recuperant així el seu itinerari original. D'aquesta manera es restableix la parada Navas, situada a la carretera de Rubí, cantonada amb carrer Navas de Tolosa. La línia 10 també circula pel tram remodelat, però en arribar al carrer de Navas de Tolosa continua seguint el recorregut alternatiu establert amb les obres, ja que s'aplica un nou tall de trànsit a la carretera de Rubí amb l'inici de la segona fase del projecte. I és que a partir d'aquest dilluns es talla el trànsit un segon tram de la carretera de Rubí entre els carrers de Navas de Tolosa i Escuder, per tal de proseguir amb les obres de reurbanització d'aquest vial per convertir-lo en un passeig integrat a la ciutat. L'accés al barri es garanteix pels carrers de Torres i Bages i Vallparadís. La setmana vinent, l'empresa adjudicatària del projecte procedirà a demolir el fressat de la calçada de la carretera de Rubí entre els carrers de La Pan i Prim per executar els col·lectors. No deixem les millores a la ciutat. Camparellada disposa ja d'una nova zona verda. Aquest dissabte s'ha inaugurat aquest espai situat entre els carrers d'Itàlia i d'Amèrica. Un terreny amb nous jardins i amb una zona de jocs de salut per adults. D'un espai mort força degradat s'ha convertit en un nou espai de convivència per al barri de Camparellada, on es pot fer exercici, passejar i comunicar-se amb els veïns. Aquest dissabte al matí ha quedat inaugurada la reforma dels jardins que es troben entre el carrer Amèrica i Itàlia. El talús té una superfície total de 1.500 metres quadrats, però s'han fet obres en uns 890 metres quadrats. Aprofitant una zona de menys pendent, s'hi ha fet una plataforma amb bancs, arbres i jocs de salut. El que hem volgut fer també com a demanda de l'associació de veïns és convertir-lo en un espai de trobada, de relació, de convivència, i el que hem fet doncs, bàsicament és això, no? És posar aquests jocs biosaludables per la gent gran, per millorar la qualitat de la vida de la gent gran, fer millores doncs, en temes d'accessibilitat, en temes de jardineria i de manteniment, i en definitiva doncs, recuperar un espai que el barri doncs, tenia abandonat, per dir-ho d'alguna manera, i ara doncs, es posa doncs, al servei de la vida ciutadana de Camparellada. Amb la voluntat de mantenir un bon nivell de qualitat de vida per a tothom, però sense fer una despesa exagerada, algunes zones s'han deixat amb vegetació salvatge i en d'altres s'hi han plantat oms, esteva blanca o lligabosc japonès, espècies de baix manteniment. Les obres han comptat amb un pressupost de més de 70.000 euros i s'han adjudicat a l'empresa Artífex Infraestructures. La nova plaça encara no té nom oficial i els veïns proposen el de Palestina. La comissió del nomenclàtor serà l'encarregada de ratificar o no aquesta denominació en la reunió del proper dimarts.
Canviem de tema. Terrassa acull aquests dies una nova edició de la Mostra del Coneixement d'Estiu. Avui s'ha iniciat un curs que enfronta ciència i paraciència. Organitzat per l'Ajuntament de la Ciutat i la Universitat de Barcelona, el curs convida a raonar i a experimentar. Més de 20 persones segueixen a partir d'avui un curs que enfronta la ciència amb la paraciència, un lot de supervivència per aplicar el mètode científic a la vida diària, tal i com resa l'enunciat del mateix curs. Una formació que organitza la Universitat de Barcelona, conjuntament amb l'Ajuntament de Terrassa, i que ha despertat l'interès de nombrosos estudiants. Una mica aquest curs pretén donar eines de ciència, de coneixement científic, però també d'aplicació del mètode científic, una mica per compensar això, per permetre'ns adaptar o apuntar a la nostra vida el que és el mètode científic, el raonament científic, i aplicar-lo més enllà del que és estrictament el domini habitual de la ciència, aplicar-ho a la nostra vida diària. En el curs es tracta sobre la història de la ciència des d'una perspectiva escèptica, del pensament crític a les aules, de la màgia com a pseudociència o de la vida extraterrestre, entre d'altres aspectes. Tot plegat per proporcionar recursos i coneixements científics fonamentals i poder tractar la informació científica de forma correcta. Aquest curs d'unes 30 hores forma part de la Mostra del Coneixement d'Estiu, que aquest any ha comptat amb la col·laboració de la Universitat de Barcelona i la Universitat Oberta de Catalunya. Venen catedràtics, professors, recercaires d'un nivell molt important en aquest curs. La matrícula ha estat prou important i estem contents que això tiri endavant d'aquesta manera. Aquí hem d'agrair a la UB, la Universitat de Barcelona, la seva col·laboració per poder fer aquest curs. L'altre curs que s'ofereix és de la UOC, de la Universitat Oberta de Catalunya. Deia al començament que alguns dels cursos oferts finalment no s'han tirat endavant perquè la inscripció no ha estat la mínima necessària. El curs més exitós de la Mostra del Coneixement d'aquest any s'impartirà durant tota aquesta setmana. I el 94,94% dels estudiants ha superat les proves d'accés a la universitat. A més, els alumnes catalans han aconseguit una nota mitjana de 6,34. Al Vallès Occidental, el percentatge d'aprovats és superior i arriba al 95,42%. A la comarca, la nota mitja ha estat d'un 6,35. Pel que fa als ensenyaments més sol·licitats, en primera opció són Medicina, Psicologia o Administració i Direcció d'Empreses, totes a la Universitat de Barcelona. En els primers llocs també hi trobem l'Enginyeria en Tecnologies Industrials, uns estudis que s'imparteixen al campus de la Universitat Politècnica de Catalunya a Terrassa. El procés de matriculacions ja ha començat i estarà obert fins divendres 19 de juliol. I d'altra banda, els comerciants del centre de la ciutat han celebrat un sopar de germanor. Divendres, més d'un centenar de professionals van reunir-se al Raval de Montserrat, una forma de reforçar vincles i també de fer-se més visibles a la ciutat. Més de 100 comerciants del centre han celebrat un sopar aquest divendres al vespre al Raval de Montserrat per reforçar els vincles professionals i fer-se més visibles a la ciutat. Aquesta és la primera vegada que prenen una iniciativa com aquesta, que també busca aparcar per unes hores la situació econòmica actual. Una proposta que ha estat molt ben acollida entre els 300 associats de Comerç Terrassa Centre que ha organitzat l'activitat. Els comerciants sempre estem al carrer. Nosaltres no defensem el comerç d'un centre comercial, sinó que és a cel obert. Llavors, el moment de fer un sopar tots junts, ja que ens trobem cada dia per treballar, doncs avui el que volem és fer una mica de xirinola i ball. El sopar, en el qual hi ha assistit l'alcalde de la ciutat, també ha servit per reforçar llaços amb la ciutat. És una iniciativa, trobo que molt amable, que visibilitza molt el bon ambient i aquesta unitat que cal molt en aquests temps difícils. Un dels elements més importants en què podem combatre aquesta recessió és la unitat, és sumar esforços, sumar positivisme. Una iniciativa que ha tingut molt bona acollida i que alguns dels comerços hi han participat amb tots els treballadors. De l'associació del Terrassa Centre fem activitats perquè la gent ens vingui al centre i perquè vinguin a comprar, no? Llavors, de cop i volta vam dir, ostres, tenim que fer alguna cosa que també nosaltres, en aquest moment, que com està tot, també una mica ens ho passem bé i que fer una mica de pinya amb tots els botiguers i dependència de la gent del centre, no? Després d'aquest sopar més lúdic, els comerciants preparen tot un seguit d'activitats i promocions per fer front al dia a dia dels seus comerços. Comerç Terrassa Centre ja prepara la pròxima nit del shopping, que es farà el 20 de setembre.
I com cada dilluns, temps ara per fer un repàs al més destacat de la informació esportiva. Com és habitual, una informació que ens acosta al Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Bona nit, Òscar. I avui em sembla que comencem amb una de freda i una de calenta, com a mínim pel que fa al waterpolo, sí, amb la convocatòria de dos agarencs pel que fa al Mundial i amb la no revalidació del títol juvenil de waterpolo per part del Natació Terrassa. No sí, va poder ser. No, de fet ja porten dos anys al Natació sent subcampions d'Espanya cadets. L'any passat va ser el Canoe, aquest any ha sigut l'Atleti Barceloneta, però com sempre anem a començar amb bones notícies, Òscar, si et sembla bé. Perquè per a molts no entrava en les travesses, però a base de treball i de molta constància, Ricard Alarcón ha convençut Rafa Aguilar, el seleccionador garenc de waterpolo, l'ha convocat i ha entrat en la llista de 13 jugadors que disputaran el Mundial. El jugador del Natació Terrassa, que acompanyarà Iñaki Aguilar, no podia amagar avui la seva satisfacció. Ricard Alarcón farà el seu debut internacional a casa. El waterpolista garenc ha entrat en la llista de 13 jugadors convocats per Rafa Aguilar de cara a disputar el Campionat del Món de Barcelona. El terrassenc ha conegut la notícia una vegada a la selecció espanyola. Ha tornat aquest diumenge del torneig internacional de Portugalete, últim test abans del Mundial. De la llista de 15 jugadors que han participat al País Basc, el seleccionador nacional ha descartat els waterpolistes del Club Natació Barcelona, Dani Sarcols, i el de l'Atlètic Barceloneta, Fran Fernández. Alarcón, que ha parlat aquest dilluns amb Canal Terrassa Vallès abans no es concentri amb l'equip, encara no s'ho creu. És una experiència que fa un any no m'esperava, perquè l'any passat estava a vacances veient els Jocs Olímpics i jo deia, hòstia, quan em tocarà a mi? Però bueno, ara estic aquí i bueno, a tope. El terrassenc, que a l'agost farà 22 anys, és un jugador que s'ha format al Club Natació Terrassa. Mai ha estat internacional amb Espanya en categories inferiors, d'aquí la seva sorpresa quan ha conegut la convocatòria. Alarcón té clar quin ha de ser el seu paper. La defensa és un aspecte molt important, ja que tot atac és bo per si hi ha una bona defensa. Sempre vas a disfrutar perquè és la teva primera experiència i vols anar a disfrutar, però clar, jo ho donaré tot i ho posaré difícil, però clar, sempre sumant a l'equip. Juntament amb Alarcón, l'altre waterpolista del Natació convocat per al Mundial és el porter Iñaki Aguilar. La selecció espanyola es concentrarà a partir d'aquest dimarts a Barcelona. El debut al Mundial serà el proper dilluns contra Nova Zelanda. Els altres dos rivals del seu grup són Montenegro i Grècia. Espanya es va proclamar campiona del món als anys 1998 i 2001. En la seva darrera participació, a Roma ara fa 4 anys, va penjar-se la medalla de plata. No deixem el waterpolo perquè l'equip juvenil del Natació s'ha proclamat subcampió d'Espanya en una final que es va decidir per petits detalls. El títol va ser per l'Atleti Barceloneta. Un llançament de Xavi Serra al límit del temps i que s'ha estavellat al pal ha impedit al Club Natació Terrassa forçar la pròrroga en la final del Campionat d'Espanya juvenil de waterpolo disputat aquest diumenge a l'àrea olímpica. L'Atlètic Barceloneta s'ha emportat el títol al guanyar per 7-6. Així doncs, el conjunt de Didac Covacho s'ha hagut de conformar un any més amb el subcampionat. Suposo que ens trobem una miqueta tristos perquè ho hem vist allà, ho hem tingut allà. Hem estat tota l'estona en partit i hem vist l'últim llançament i tots suposo que hem pensat que aquella pilota entrava, que anàvem a la pròrroga, que teníem una opció més i aleshores per això ens hem quedat així tan aixafats. Després, un cop ja en fred i valorant-ho tot bé, hem d'estar molt contents, perquè aquest equip, la veritat, és que aquesta generació de jugadors és molt gran el que han fet, o sigui, venen de quedar quarts en un campionat de Catalunya i després aquí han plantat cara a tothom i han estat, bueno, han fet un campionat excel·lent. L'exjugador del Natació, Sergi Cabanes, ha obert el marcador pels mariners, però Dani Blánquez, màxim realitzador en la final amb tres dianes, ha empatat ràpidament. El partit ha estat molt equilibrat i tan sols en una ocasió el Barceloneta s'ha col·locat amb una diferència de dos gols. Però l'equip terrassenc ha reaccionat bé davant del seu públic i dues accions de Xavi Serra i Jordi Busquets han permès empatar 3. Albert Plazas, però, ha col·locat el 4-3, resultat amb el que s'ha arribat al descans. A la represa, dos gols de Serra i Blánquez han donat al Natació el seu primer avantatge, però el conjunt de Xus Martín ha reaccionat bé i s'ha arribat amb empat a 6 a 5 minuts per al final. Jan Llorenç ha col·locat el 7-6 pel Barceloneta, un avantatge que semblava fàcil de neutralitzar, però el porter Miguel Linares i els llançaments al pal han privat el Natació del títol. Tercer ha estat el Sevilla, que en el partit per la medalla de bronze ha superat el Concepción per 7-6. En el capítol individual, el jugador del Natació, Danat Galet, ha estat escollit millor jugador del torneig.
Si abans parlàvem de Ricard Alarcón, un altre nom propi de l'esport terrassenc en aquest Mundial serà Albert Puig. El nedador participarà sense cap tipus de pressió amb l'objectiu d'agafar experiència internacional. Abans de concentrar-se amb l'equip, ha explicat a Canal Terrassa els seus objectius. Fins al proper 31 de juliol, Albert Puig no farà el seu debut al Campionat del Món de Barcelona. Serà en els 200 metres estils. El dia 2 d'agost, el terrassenc nedarà amb l'equip nacional el relleu del 4x200 metres lliures. En els propers 15 dies, el nedador del Club Natació Terrassa ha de fer la posada a punt amb la selecció espanyola que es concentra a partir d'aquest dimecres al CAR de Sant Cugat. Abans de marxar amb l'equip nacional, Puig ha explicat a Canal Terrassa Vallès quins són els seus objectius. Anar allà i fer la meva millor marca i intentar fer el rècord d'Espanya, que ja seria baixar dels 2 minuts. I també agafar experiència com a nivell internacional i mundial. Jo crec que l'oportunitat que m'han donat ara de poder competir en el Mundial és única. El seu rol és intentar aquest rècord, que seria la seva millor marca, i intentar entrar a semifinals per veure el que és la natació. I la veritat és que l'experiència pot ser per ell molt positiva. Des de tenir ganes de dir, hòstia, això és el que jo vull fer, jo vull estar aquí, jo vull estar a la final, jo vull competir contra aquesta gent, fins a veure la gent com es prepara, com escalfa, com entrena, com es concentra. Vull dir que tot és una novetat. Ell, si té la capacitat d'estar obert i de voler aprendre coses, pot ser molt, molt profitós de cara al futur. Amb 19 anys, Puig afronta el seu primer any en categoria absoluta. El Mundial de Barcelona començarà a competir amb l'elit de la natació, amb l'objectiu de continuar treballant i repetir aquesta experiència als Jocs Olímpics de Rio. És un Mundial absolut, allà ja està l'elit internacional i a posar-ho tot a la piscina. Jo crec que sí, som esportistes joves, tenim talent i podem arribar a dalt de tot. Jo crec que ens hem marcat un treball a 4 anys, aquest és el primer. Estem en el principi d'un camí, jo el que espero és que tot això li serveixi a ell. Jo crec que ell aquest any ha après moltes coses, tots hem après moltes coses, ell també, i que ens serveixi per el camí que volem fer i que agafi ganes de dir, ostres, sí, jo vull estar aquí, jo vull fer natació i vull fer natació del nivell. Abans de Rio, Puig s'ha marcat com a objectiu mantenir-se en l'equip absolut i estar amb Espanya a les dues properes grans cites, l'europeu de l'any vinent i el mundial de 2015. No deixem la natació perquè la també nedadora Paula López es prepara per una altra competició important, el Festival Olímpic de la Joventut Europea, que es disputa des d'ahir a Utrecht, a Holanda. La garenca, que forma part de la selecció espanyola infantil, debutarà aquest dimarts en el relleu del 4x100 metres lliures. La segona prova en la que participarà serà divendres 19 en els 200 lliures, on buscarà classificar-se per la final. El mateix divendres, la nedadora de natació podria formar part de l'equip de relleu del 4x100 estils, tot i que encara no ha sortit la llista d'inscrites. La participació de López en el Foge significarà el debut de la garenca de tan sols 14 anys en una competició internacional. Més coses. Xavi Hernández i la seva parella, Núria Cunillera, es van casar dissabte a la tarda en una cerimònia que va tenir lloc al Jardí Botànic Marimurtra de Blanes, davant uns 180 convidats i que va reunir una bona part de la plantilla blaugrana. La cerimònia va començar cap a 7:45 i, posteriorment, els nuvis i els convidats es van desplaçar a l'edifici veí del convent, una construcció del segle XVI on va tenir lloc el convit. El casament del terrassenc i migcampista del Barça va congregar un centenar de curiosos. El viatge de lluna de mel podria ser a les illes Seychelles, on Xavi i Núria tenen alguns amics aquest estiu. Bé, unes imatges poc habituals, Òscar, de veure el Xavi Hernández, que estem acostumats a veure al camp o agafant títols, trofeus a títol personal. Ara té un altre més en el seu currículum, la seva vitrina, que és... I un viatge, a més, força interessant. Sí, sí, sí. Un viatge força interessant i on a molts ens agradaria estar hores d'ara. I tant, i tant. Doncs, Joan, moltíssimes gràcies, bona setmana i fins divendres. Vinga, adéu. Que vagi bé. I parlem ara de la masia del Marquet de les Roques. L'edifici està situat a la Vall d'Horta, al ben mig del Parc Natural de Sant Llorenç. La Diputació està rehabilitant la casa per recuperar la seva història i obrir-la de nou com a museu.
La masia del Mercat de les Roques està en obres. El motiu són els treballs de rehabilitació que han de reforçar l'estructura de l'edifici, malmesa pel pas del temps. De fet, fa un any que el punt d'informació que acollia es va traslladar a l'Ajuntament de Sant Llorenç Savall. Les obres duraran fins a finals d'any i en aquests mesos substituiran les cobertes existents de l'edifici principal. El Mercat de les Roques és un dels elements més distintius de la Vall d'Horta al Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Obac. Va ser dissenyat per l'arquitecte Juli Batlle Vell a finals del segle XIX i va ser la casa d'estiueig del poeta Pere IV. La Diputació de Barcelona vol museïtzar-la pel seu valor arquitectònic i històric. Si inicialment es preveu una museïtzació de la casa, per explicar, hi ha restes de la masoveria que són medievals, per explicar amb l'excusa de la casa, explicar tot el procés històric i fins a arribar al moment literari. El Mercat de les Roques, però, no es podrà visitar fins que acabin les obres. La segona fase, que començarà ja l'any vinent, consistirà en la substitució i reforçament dels forjats i la consolidació de l'estructura interior. Doncs som ja a punt d'acabar. I avui ho farem amb la música dels Cabaret Misèria. La banda terrassenca es dissol després d'una trajectòria de 4 anys. Aquest dissabte van oferir el seu últim concert al Bar House, al pati de la Casa Bauman. D'aquesta forma, arribem al final. Serà fins demà a la mateixa hora. Recordin que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. A més, es poden seguir a les xarxes socials Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin. Acompanyar seran molt benvinguts al nostre Cabaret!